reprenem així el xerrem. Benvinguda, Majo. Heu vist que s'ha incorporat sense solució de continuïtat. Ha vingut papa així, papa ballà. I Majo Siscar, benvinguda. Gràcies. Directora de l'Human Fest, directora ja per segon any i un gran projecte. Anem, com fem sempre, a presentar un poquet al personatge o a la personatge i dir que, bueno, pues Majo té una trajectòria com a periodista i comunicadora bestial. Porta més de 15 anys d'experiència en Europa i sobretot en Amèrica Latina també. Ha tingut un muntó d'activitats, ha escrit en New York Times, en Newsweek, en The Mexit, El País, El Diario.es, 5W, la revista El Temps, Animal Polític. Bueno, és una... no podem menjar-nos el programa contant el currículum, però sí que dir també una sèrie de premis, com Memorial Joan Gomis en el DNU, sobre periodisme solidari i multimèdia, sobre dones líders en Bolívia, Indonèsia i República Democràtica del Congo, el Premi Manuel Alcántara de Periodisme Chove, el DESET, que parla sobre un procés de pau en Colòmbia, el Premi Europeu de l'Excel·lència Periodística sobre drets sexuals i reproductius en el 2011 i un reportatge sobre dones empresonades per avortar, publicat en el Periodisme Humà. Durant 3 anys ha sigut responsable de la comunicació del Festival Cine Migrant a Barcelona, la qual cosa ja té una trajectòria també d'implicació en el món audiovisual i continguts de drets humans, i ara està treballant de guionista en el programa Eso de Évole, de La Sexta, i també va treballar com a redactora en Terres de Cinema de Apunt. Va ser guionista del documental En Cridaràs, de Laura Herrero Garvin, en Mèxic, i bueno, pues, també ha publicat un llibre, el DNU, sobre tremendes lluitadores latinoamericanes, en Pruna Llibres i Berlín. Bueno, en general vegem que tens una trajectòria de drets humans, especialitzada en temes sud-americans, en temes de feminisme, en temes d'igualtat, la qual cosa pues, bueno, pues és realment impressionant per la teua joventut encara. Bueno, això de jove ja... jo crec que ara ja no em considerem jove a cap lloc, vull dir, ni cap estàndard. Bueno, no, però gràcies. Molt bé. Bé, avui, en el 2023, bueno, vens sobretot convidat perquè l'Human Fest està ja en marxa. Vam estar la setmana passada en la inauguració con l'homenatge a Isabel Coixet. I bueno, pues és una programació bestial, no? Ara parlarem de com accedir a la programació, aprofitar les activitats. I d'alguna forma podríem dir que 14 edicions de l'Human Fest, però podem dir que reviscola de nou, perquè sempre ha estat potent, però enguany és una passada. Què coses pots destacar i quines novetats de l'edició d'enguany? Bueno, jo crec que, clar, enguany el fet de tindre a Coixet a la inauguració i el dia següent i este cicle dedicat a ella, això mos ha obert les portes, hem fet molt de ruïdo, no? Diguem, hem fet molt de rebombori en la Coixet, però el festival està molt bé, porta anys estan bé, jo crec que sí que és veritat que en els últims anys l'hem anat professionalitzant cada volta més i això es nota, no? Aleshores, novetats d'enguany. Bueno, enguany portem més de 40 pel·lícules que posen el focus en les desigualtats de gènere, en la perspectiva de gènere, com miren les coses, perquè de fet ahir també vam tenir una pel·lícula que se centrava en com miren els homes certs temes, i res, tenim això, aquestes 40 pel·lícules que venen de tot el món, hem passat pel·lis d'Afganistan, de la Xina, divendres passem una de Georgia, que és el país més homòfob d'Europa, demà, dijous, passem una del Marroc, pel·lis d'ací també, evidentment, també passem demà una de Colòmbia, la pel·lícula de Huit del Babel, a les 8, és un pel·liculón, un documental sobre una defensora trans a Mèxic, vull dir que portem pel·lícules de tot el món que posen el focus en les desigualtats de gènere i, a més, enguany volem fer-les accessibles a la major quantitat de gent possible. Per això estem treballant el tema de l'accessibilitat, que bueno, és algo que encara estem aprenent, però la meitat dels dies tenim projeccions en audiodescripció per a persones amb discapacitat visual.
Per exemple, el documental de Wii es veurà els Babel de la manera convencional, però si va una persona amb discapacitat visual a través d'una aplicació de mòbil pot anar sentint l'audiodescripció. També tindrà subtítols per si alguna persona sorda, no són subtítols especialitzats per a sords, però per a contemplar-ho. Aleshores, això és una de les novetats. L'altra novetat és que des de dilluns estem i fins a diumenge estarem en Filmin, en una xicoteta mostra només. Si algú s'ha perdut alguna pel·lícula que està en Filmin, ho pot veure. I bueno, d'aquestes 40 pel·lícules, pues, 11 són llargs en competició. Després hem tingut 4 del cicle Coixet, que és la nostra premiada d'enguany, Pau i Justícia, que és un premi que cada any donem a, que el Humans Fest dona des de fa 7 o 8 anys cada any a una persona compromesa en el cinema i en els drets humans. I enguany li hem dedicat a Coixet perquè pues, ella és un referent per a les persones, les dones que treballem en l'audiovisual, sobretot perquè ha obert molt de camí, per una carrera de 35 anys al món del cine, té una mirada de gènere, ha canviat la representació, jo crec, de les dones al cinema, sobretot als 90, no? On és en l'estat espanyol encara la representació del cinema a les dones era molt particular, jo crec que ja l'ha canviat i es demostra en l'últim documental que el passem este divendres a la Filmoteca, que es diu El sostre groc, que és este documental que denuncia els abusos sexuals a l'Escola de Teatre de Lleida i que passarem el divendres a la Filmoteca a les 5 i després hi haurà una taula on participen dos de les denunciants que apareixen al documental i també dos expertes més per parlar perquè no hi ha hagut un mitut generalitzat a Espanya. I així és que això són moltes de les novetats. Jo podria seguir parlant, però... Bueno, n'hi ha que dir ahir que la Fundació per la Justícia és l'entitat promotora del festival i que sempre ha tingut una actuació important sobre drets humans, justícia, anticorrupció, etcètera, no? I jo crec que ho he estat buscant perquè, clar, no hem parlat de les pel·lis, però, clar, la quantitat d'activitats paral·leles, podríem dir paral·leles, que són el propi festival, perquè nosaltres, el festival que fem de cinema Ciutat de Compromès, el que sí que hem vist és que l'experiència emocional, o sigui, el algo més d'una projecció, perquè avui en dia l'experiència onanista, quasi, de veure en una tauleta o en l'ordinador o en casa cadascú en una habitació una pel·lícula, no té res a veure a veure col·lectivament i con activitats en presentacions de per banda de l'equip que ha fet la pel·lícula, activitats de seminaris, xerrades, conta-nos tot això, inclús el cinema a la fresca que feu, no? O sigui, sí. Que... clar, o sigui, la idea és que nosaltres som un festival de cinema i de drets humans, per tant, entenem el cinema com a una eina transformadora, però volem que el cinema, per a que això siga el cinema, de promoure el debat. Aleshores, tenim, la majoria de projeccions tenim col·loquis després, a vegades ve, quan ha sigut possible, ve la presència d'algú del director o directora o l'equip tècnic, artístic. El divendres sí que, per exemple, a la pel·li de A Room of My Own, la georgiana, sí que ve la guionista i l'actriu principal, estaran presents. Però també fem quan no, per exemple, We a Kenya, que és la pel·li de la defensora trans, pues tindrem a una defensora trans de València, no tindrem a ningú de la pel·li, però tindrem per a que aterre esta problemàtica que estem veient de Mèxic, que és molt, molt, molt pareguda a la que tenim ací, que ho aterre a lo que s'està vivint ací, no? Entonces, això per una banda. Després tenim activitats paral·leles, apostes, diguem, com els vermuts humans, que són xerrades, enguany n'hem tingut dos, una que ja va ser el dissabte passat i la pròxima que vos convidem dissabte que ve, que és, li diem interseccions, és lluites de dones, lluites interseccionals, no? És el Movim, al moviment, a la cafeteria del Movim, dissabte a les 12, des del festival pues, convidem a una picaeta, bueno, una picaeta molt senzilla de vermut, i la gent es pot fer pues, algo de beure allí, el que cada un vulga, i tindrem una dona gitana, una dona trans, una dona que parla d'islamofòbia de gènere, o sigui, diferents interseccions per a parlar de les problemàtiques que estem veient en les
les pel·lícules, però aterrades hacia la ciutat. També tenim divendres per la nit, vos conviden també a totes i a tots a vindre a la plaça del Jardí de l'Ermita Orriols, on passarem una selecció de curs i també contarem les associacions del barri per a debatre després una miqueta el que anem a veure en pantalla, no? I a més d'això, hem tingut una mostra de curs participatius, on hem posat l'audiovisual com al servei d'activistes i tal, i que s'ha tingut el debat. Bueno, venim carregadetes de coses. Bona passada. A l'hora que vos vinga venya algo, claro. Mireu-se el programa. No, el programa, la veritat és que dia que estan mirant, ui, això m'agrada, a veure, què altra cosa tinc aquest dia per a poder anar, no? Bueno, jo crec que també una característica del festival, bueno, primer crec que es comenceu a tindre un cert reconeixement, enguany l'Ajuntament s'ha rescat un poquet la bolxaca, pareix que ha posat una certa injecció, però clar, no aplega ni molt més als xifres d'altres festivals, sinó que això és gràcies també a un equip professional, però un equip també de voluntariat, i bueno, quan entres en la pàgina del festival Human Fest, que te readreça a la pàgina de la Fundació per la Justícia, dir-vos que clar, l'equip és impressionant, teniu un equip de professionals bestials, a més de gent en una llarga trajectòria, però a més compteu també en moltíssim voluntariat. Conta'm-nos com t'organitzes com a directora d'aquest equip tan bestial. A veure, és complicat perquè realment no, som un festival xicotet, aleshores no tenim com una una persona que es dediqui tot l'any a això, sinó que, bueno, totes, perquè només tenim un xic que ens ajuda en la programació, la resta som dones, totes tenim altres faenes, en el món audiovisual sobretot, i entonces sí que anem tot l'any treballant, però a ratets, no? I després, bàsicament, ens organitzem pues, perquè som un equip molt ben entès, i jo crec que cadascuna aporta coses diferents, no? Tenim una coordinadora de sensibilització com Pilar Almenar, que és una persona molt reconeguda tant en el periodisme com en el món de les ONGs ací a València, i que permet tot que... Si bé Fundació per la Justícia és una organització molt coneguda a la ciutat, però també a través de Pilar, que és la coordinadora de sensibilització, coordinar-nos en una xarxa d'entitats i del tercer sector i tal, que no només passa per la coordinadora, sinó que a més de la coordinadora d'ONGs, l'any passat, per exemple, van participar 75 activistes en d'alguna manera o altra al festival, i enguany igual devem estar per una xifra similar. Això també per aconseguir el voluntariat és molt interessant, perquè de fet enguany va morir el voluntariat molt també a les associacions. Aleshores, ens han vingut usuaris d'associacions que formen part del festival, i això també està guai perquè tenim un voluntariat superinterseccional, no? Molt bé. I de fet enguany tenim vora una quarantena de persones, la majoria dones també, de dir que de les 40 només n'hi ha 5 xics, que xics, plantegeu-se què està passant, que estem a tot després tots les dones, i res, tenim una xarxa, pues, això, que ha vingut gent que, a lo millor, que molts joves que es dediquen, que a lo millor estudien audiovisual o això, i que per això costa tenir interès, però en realitat molt de temes de drets humans, perquè al final nosaltres també som un aparador de les lluites d'esta ciutat i de les lluites al món. Efectivament, tenim finançament de l'Ajuntament, de les institucions públiques, però, bueno, no som, clar, no som Cinema Jove o no som la Mostra de València, ni molt menys, no? Efectivament. Se mos acaba el temps, però dir coses... Bueno, primer, per trobar aquesta programació sencera, a banda de que heu fet un folleto díptic que alguns diuen, no, avui en dia en el paper ja, bueno, però al final el paper fa falta, però per entrar a veure la programació... Bueno, humansfest.com... ahí vos, o sea, a humansfest.com trobareu una pestanya de programació i ahí podeu veure-la, tant està el PDF del programa, però també està descrit cadascuna, i així que vos convide molt tant a mirar-ho. Totes les seccions, que és molt interessantíssim, sí. Cada una de les activitats és apabullant, és que situar-te primer i dir, mare meu, el que han muntat és aquesta gent, no? Clar, però això el programa en paper serveix, perquè clar, ja fas un panorama més gran, no? Perquè tenim moltes seus, anem a molts llocs, i sí, de fet és una persona sols no pot anar a tot, perquè no ens contraprogramem, bueno, ens contraprogramem una miqueta, però hi ha coses com al Babel, a l'Esgae, però bueno, la idea és que així arribem a més públic, a més barris i a més...
a més llocs. Molt bé. I una cosa, perquè has parlat de l'accessibilitat, sí que sabem que heu signat un conveni en la ONCE per al tema de les persones amb dificultats auditives o de visió per a l'audiodescripció, però en general les pel·lícules estan en versió original, estan subtitulades, com estan? Les pel·lícules són en versió original, totes, i subtitulades en castellà. Molt bé. El valencià sí que és un tema que he vist que en la web i tal, això falta una miqueta, no? Crec que dec ser de les poques directores que parla sempre en valencià en tots els actes, però sí. Bueno, tenim el programa en valencià. A la selecció de les pel·lícules ja, de fet, a Llarg Documental, per exemple, una de les pel·lícules era en valencià, subtitulada en castellà. Molt bé. I a la selecció de curts tenim prou, no, no, ara no el sé dir del percentatge, però sí que tenim un grapat de curts que són en valencià barra català. I bueno, hi ha una intenció, jo crec que totes les comunicacions del festival es fan en valencià. És veritat que a la web l'hem fet en castellà perquè també tenim molt públic que, bueno, sí, que i què t'han de dir? Heu comptabilitzat els països diferents que provenen les pel·lícules? Perquè és una visió mundial bestial. Ai, mira, ahí em pilles. Quants països tenim? No ho sé. T'he de dir que sí que vaig mirar que menys d'Oceania, que no en tenim, sí que tenim pel·lis africanes, pel·lis asiàtiques, pel·lis europees i pel·lis llatinoamericanes. Així que sortidet està. Molt xulo, molt xulo. Pues, bueno, pues vos animem a tots els oients a gaudir directament de l'Human Fest, a dir la vostra, perquè a més n'hi ha moltes activitats, col·loquis, n'hi ha espais d'intercanvi, com lo de, per exemple, el vermut. Exacte. I, bueno, pues, a gaudir inclús a la fresca. No sé si tenim alguna pregunta. Bueno, pues, alguna cosa que vulguis afegir? O, Sergi, tu vols fer-li alguna pregunta? Majo? Bueno, jo t'anava a preguntar, jo que estudio periodisme, me crida molt l'atenció com ixa, igual ixes dos vertients de periodisme que, bueno, tu personalment has fet, però jo crec que també representa el festival del periodisme d'estar en el terreny, de la revista 5W, etc. Però també ixe periodisme de llargmetratges, de pel·lícules, de fer igual un periodisme més... Bueno, també he unificat amb la ficció, però com que igual té la capacitat d'apropar-se molt més a la gent. No sé tu com valores, ja que has estat present en aquestes dos rames, igual... bueno, sí. A veure, jo he fet periodisme diari i he fet periodisme més de llarg termini, perdó, de mitjà termini, per dir-lo, no? Més a profunditat. I a mi m'interessa... O sigui, el periodisme diari m'interessa cada volta menys, no? Perquè, i més com està ara, no? I ja ho sabeu, en este periodisme de declaracions no m'interessa gens. Aleshores, fer un festival de cinema té molt a veure en això. Vull dir, al final el tipus de periodisme que faig jo, que és com treballar els temes molt de temps, també en el programa que treballo ara mateix tinc un cert privilegi que no és que siga tot de color rosa i tinc moltes crítiques, però clar, puc treballar els temes en molt de temps, no fem temes del dia a dia. I a més, ja, que és el mateix que 5W, i l'últim periodisme que jo sempre poso, diguem, o sigui, al meu currículum. I això té que veure molt en el documental, per exemple, i té que veure molt en el cinema, perquè és al final és periodisme narratiu. I a més, els periodistes sempre al final, jo crec que la majoria ens van fer periodistes perquè volíem... participar del debat públic d'alguna manera o influenciar en certa manera el debat públic, i a mi això m'ho permet fer el festival, no? Perquè posa no sé que tant que no sona no? Com tampoc fora de lloc, però bueno, que poder posar com a certa gent com a discutir sobre certes pel·lis o tal, al final és el somni mullat de qualsevol periodista, no? De dir, vale, jo vull que parlem d'això, no? Que és el que fem quan fem reportatges, vull que la gent parli d'això. Aleshores, per a mi té molt a veure.
I temo la vore perquè si bé jo, a mi m'agrada molt la literatura i m'agrada molt el periodisme escrit, però és veritat que estem en uns temps que cada volta la gent llegeix menys, aleshores també em sembla molt interessant l'audiovisual, i l'audiovisual que em sembla interessant no és el de la notícia diària, és el documental, el cine. Clar, no? I creus que caminem cap allà? Que cap a aquest periodisme de llarg termini i de calma? Que, home, si caminem així com a tendència massiva, no. Però, que podem caminar? Però crec que ja no estem en un moment de... No estem en una societat de masses, igual que no ho estem per la política, tampoc ho estem per al periodisme. Aleshores, el periodisme de masses... O sigui, ja no podem aspirar a fer un periodisme de masses, sinó un periodisme de target, que és... és lleig, perquè al final és com entres en un altre concepte, però de dir, jo crec que sempre hi haurà gent interessada en que li expliquen una història, que li l'expliquen bé, i crec que justament el periodisme narratiu ofereix algo que no ofereixen els mitjans diaris, però és molt difícil competir en una story d'Instagram o en un vídeo de TikTok, no? I jo no aspire a competir a això. Vull dir, crec que són altres canals, altres formats i altres interessos. Sí, nosaltres així com definim això com la missió és millorar la dieta mediàtica, i d'alguna manera en la dieta mediàtica n'hi ha moltes coses. Massa greix, poca proteïna, poca qualitat, però un festival com el Manfest aporta molts elements molt interessants per enriquir la dieta. La gent logo menja, va al Burger King o va no sé què, però bueno, vull dir, molt interessant, i moltíssimes gràcies perquè, però bueno, tu al front d'aquest equip fenomenal mos esteu enriquint la dieta. Gràcies a vosaltres.